Hola, noies. Com esteu? Doncs aquí una noia està editant, però no amb l'ordinador, per tant. Pues vamos a hablar un rato mientras mi puto ordenador se arregla, ¿no? ¿No? Bueno. En fi. Com esteu? Com esteu? Jo fa uns dies que ja volia parlar per aquí perquè últimament estic en un estat de ment molt positiu, per sort, gràcies. Últimament he pensat molt en el fet de lo beneficiós que és compartir el que sentim, no? I el mal que ens pot arribar a causar el no compartir les coses. Però no només parlo de les coses negatives, perquè sempre es diu que una persona no s'ha d'aguantar les coses negatives, ¿no? Si t'aguanta lo negativo, al final explotas y todo es lo peor del mundo. Sí, és veritat, però si t'aguanten les coses positives, tampoc un acaba sent feliç del tot, o almenys en el meu cas, ¿vale? Perquè jo últimament he començat per fi a expressar les coses bones que també penso de la gent, perquè jo sempre he sigut una persona molt tímida i que em costava molt adreçar-me a les persones, sobretot si són persones amb les quals no tinc confiança, per tant, el 99% de la població, no? Perquè no neixes tenint confiança en ningú. I clar, doncs a mi això em perjudicava, no? De certa manera, perquè molts cops a la meva vida m'he trobat amb gent que fins i tot que volia ser amiga d'aquelles persones i no ho he arribat a ser perquè tampoc em vaig apropar ni vaig... Potser jo si li hagués dit a aquelles persones en aquell moment el que jo pensava d'elles o les coses que jo apreciava d'aquelles persones haguéssim acabat sent amigues. O potser no, saps? Però he notat que des de que li comento coses positives a la gent, coses positives que penso d'ells, per molt petites que siguin, soc més feliç en el meu dia a dia. Perquè això també depèn de cadascun i de la gent que tingui al seu entorn i també de la capacitat que tingui un com de veure coses en la gent, no? Però jo m'hi fixo molt en moltes coses i dic, mira, quina persona més mona, més maca, mira, que bé se li dona això, mira que mona va, quin outfit més xulo, i ara empiezo a tirarle cumplidos a la gente a punta pala perquè realment penso bé d'aquestes persones, saps? I és guai fer-ho també perquè veus com l'altra persona rep el que li estàs dient, saps? I s'alegra del que li estàs dient. Però és que ni tan sols em redueixo a fer-ho amb gent del meu entorn. És a dir, jo també ho he fet amb influencers. O sigui, jo li he escrit a influencers i m'han respost, ¿vale? O sigui, jo hi ha una llista de youtubers, ¿vale? Que a mi m'han marcat molt amb les coses que deien i tal, i jo, doncs, hi ha un parell o tres de persones que jo els he escrit, ¿vale? I potser sembla de friki, potser hi ha algú que m'escolta dir això i diu, pues vaya friki. Pues vaya friki, ets superfan de la gent, ets molt friki. Me la pela. Tòquio! En fi, que com vaig dient, que hi ha algú que potser em pot arribar a sentir i dir-me què fas escrivint-hi a gent que està fuera de tu alcance, no? Que vaya friki, pues me la pela. Realment, perquè a més, en tots els casos m'han respost, ho han llegit i s'han alegrat. I això és una cosa molt satisfactòria, perquè al final agrair-li a algú que t'ha ajudat amb les seves paraules, agrair-li i dir-li, escolta, fa molt de temps que t'escolto i tal, i que a mi m'agrada que fas, i molts ànims i tal, i és genial també per l'altra persona, per rebre, per saber que estàs rebent el suport, no?, de gent que t'escolta, doncs així amb tothom, i amb la gent del meu entorn és això, ho he aplicat moltíssim, i és molt maco, perquè després a mi també de vegades m'ho tornen, i és maco saber que estàs rodejada de gent que t'aprecia, no? Encara que no hi tinguis una relació super propera, però dir, mira, aquesta persona em percep d'aquesta manera, és maco saber-ho, ¿sabes? Entonces, poco a poco te vas convirtiendo en un rayito de luz de sol i vius així la vida. I és bonic. Per tant, jo penso que compartir ens salvarà.
és molt important. Tant les coses negatives com les coses positives. No ens hem de guardar res. Bueno, a veure, òbviament, hem de tenir privacitat i hi ha coses, hem de saber, hem de tenir sentit comú i saber quines coses ens guardem i quines no. Però si tens algú bo a dir d'una persona, per què t'ho has de guardar? No hi ha motiu perquè t'ho guardis. Per tant, encara que sigui una tonteria, encara que diguis quin llacet més mono porta aquesta persona, díselo. Hey, que vas molt bona avui. Adéu, òbviament, si no la coneixes de res, per exemple, és una persona del carrer random, potser serà una mica més estrany, tot i que m'encantaria que estigués normalitzat parlar amb estranys pel carrer. No rotllo acoso, però rotllo estàs esperant el tren o el bus o el metro i jo què sé, i veus una persona de tu rotllo, saps, del teu estil, i poder dir-li, saps? Això molaria. O, joder, que hi ha moltes vegades que hi ha gent que és que fins i tot li fa vergonya, com, no sé, si es perden pel transport públic, fa vergonya fins i tot preguntar on estàs, saps? Perquè la gent va molt a la seva bola i estem massa tancats en nosaltres mateixos, jo crec. Però bueno, dic això com persona tímida de tota la vida, però ho penso. A mi quan una senyora gran del meu barri se m'acosta a preguntar-me alguna cosa, o estic al bus i una persona gran se m'acosta i em parla, m'alegra el dia. Per tant, bueno, això és un altre tema, que podria fer un vídeo sencer parlant d'això, de la nostra societat i de com m'agradaria que estigués normalitzat tenir més tracte humà com es tenia abans, però a lo que voy es a esto, que s'ha de repartir carinyo i amor si és genuí i si el sents. Per tant, no tens cap motiu per guardar-te'l per un mateix, perquè al final te pudre dentro de ti. Perquè dius, ai, tengo tanto amor para dar, pero no lo estoy dando. Potser el problema és que no li dius a les noies de la teva escola lo guapes que són, saps? O no li has dit a aquell company de la uni que no coneixes gaire, però no li has dit, ei, ets una persona xulíssima, encara que no et conegui, saps? I això són coses que s'han de compartir, joder. Nunca te arrepientas de haber compartido nada de buena fe. Ja prou. O sigui, és bo que les persones compartim coses. Somos humanos, chicos, somos humanos. Literalment li pots arreglar el dia a una persona. Així que, bueno, res, ja està. This is my TED Talk for today. Crec que ja ha quedat bastant clar el point, no? Bueno, res. I love you. Adeu. Un petó. I espero que hagueu tingut molt bon 2026, anava a dir. Espero que hagueu tingut molt bona entrada al 2026. I sí, estic en pijama, ¿vale? ¿Qué más te da, chica? Bueno, adeu. Mua.